Avui Pablo i jo no eixim pels carrers de València, sinó que estem ací a la meva habitació per fer un vídeo molt especial. A que sí, Pablo? Home. No hi havia a València, ho dic una vegada, 1000 subscriptors! Pablo i jo estem molt il·lusionats, veritat que sí, Pablo? Molt. Perquè avui... Però Rosella, què fas? Ja m'has canviat? A veure, qui eres tu? Este és Pablo. No, Pablo sóc jo. A veure, Pablo, és que si no Home. arribaves a temps, no hi havia No, València. això no pot ser. No se pot acabar. Ai, de veritat, per què estem així? Perquè anem a gravar el vídeo dels 1000 subscriptors. Ho has dit antes? Dels subscriptors. Val, i per això hem fet un especial perquè volem contar-vos moltes coses. Moltes. Va. Jo, bueno, ara quan pugem el vídeo baix posaré les seccions en el seu minut perquè si voleu saltar-vos alguna secció perquè us avorrim, perquè som uns avorrits de voltes, pues podeu saltar, ¿vale? Sí, sempre i quan doneu like i vos subscriveu. Val, el primer que volem contar-vos és que anem a continuar en les col·laboracions habituals amb La Vanguardia i amb Asicom. Continuem amb ells, però també farem noves col·laboracions amb altres entitats que encara no podem contar. I vindran algunes persones als nostres vídeos que per alguna raó coneixeu o potser no coneixeu i es donen a conèixer a través dels nostres vídeos, no? Sí, no, se fan superfamosos. No, però en sèrio, a partir d'ara als nostres vídeos van a passar coses molt diferents al que esteu acostumats. Per això tenim així a Roger, per favor, saluda a la càmera. Qui eres? Bueno, pues jo faig de càmera, per així dir-ho, càmera segona, i perquè Pablo és el que grava en la seva càmera també. I jo vaig dir, pues, a veure si m'hi sent vindre a gravar, perquè jo he fet un grau mitjà de fotografia i vaig dir, pues, faré pràctiques en ells perquè tenen molta experiència ja. Però no anem a pagar-te. A veure, experiència... Bueno... Bueno, però que ho fem molt bé. Gràcies. Aleshores, vindran col·laboradors ocasionals, espontanis, podríem dir, no? Bueno, espontanis no, els quedarem nosaltres. A veure, sí, els quedarem nosaltres, però apareixem i després ja, no? Exacte. Ens fem unes preguntetes que pensem que són interessants per a vosaltres. I sobretot també gent del món del YouTube en valencià, perquè estem fent ahir un grup molt xulo de gent que fem el YouTube en valencià. Que no som molts, entonces tenim que donar-nos un poc a conèixer entre tots i fer un poc de comunitat. Perquè al cap i a la fi estem en la mateixa, estem lluitant per la difusió del valencià i tot això que ja sabem, no? Tot això. Després també als vídeos farem experiments socials, o sigui que agarreu-vos a les cadires perquè tenim coses xules molt... Ai no, tenim pensades coses molt xules, això volia dir. Volem contar-vos coses de secrets del nostre canal, secrets. Ai, secrets. Penseu que és molt bonico posar-se ahí a veure el vídeo ja, però portar un treball i vos anem, el Roger diu, ell que ja ha estat en uno, vos anem a desvelar... Sí, un secret que bueno, és que és un secret que és difícil de contar perquè enmig del carrer, Rosella, bueno... Que ho veig! Vale, mireu-ho, us ho deixem així. Canviant-me, perquè en realitat hi ha un secret, a vegades fem... A veure, espera. 2 vídeos en un dia! I pareix que siguen 2 dies diferents. Bueno, que ara va la camiseta, per favor, no mireu. Que, per exemple, en un dia gravem 2 vídeos. Va adelantar, és que som estudiants... I entonces Rosella va tindre la magnífica idea de fer com si fos una modelo d'aixòs que fan diverses sessions en un dia. I entonces va dir, vaig a canviar-me de roba i així n'apareix que és un altre dia. No, el que vaig fer és dir, anem a ser eficaços
i ho farem més voltes. Ho farem més voltes perquè... Però ho gravarem, com el canvi. També, vale, sí. I ara, la següent part és que volem contar-vos altres coses. I una és que a mi, per Twitter, me va parlar un xic, Will McGraw. És que, a veure, Bueno, ja he pronunciat-ho bé. I què diu? Y diu, hola, buena tarde, Rosella. Soy investigador económico en Estados Unidos. Mi abuela era gallega y por lo tanto tengo la ciudadanía española. También a causa de la ley de memoria histórica. Además, mi trabajo económico. Estoy trabajando con un equipo de jóvenes para crear un canal de YouTube en el francés de Luisiana. Nuestra Luisiana lengua French. propia, sí. Eso. Nos encanta su canal de YouTube. En nuestro canal de YouTube. En valenciano/catalán, tío. Perdona el castellano, me gusta mucho el valenciano. /catalán. Güey, y lo entiendo casi todo, pero todavía no lo puedo escribir bien. Digo, le estoy escribiendo para pedir consejos sobre la creación de un canal de YouTube tan exitoso como el suyo. Exitoso. Comentarios. ¿Qué tipo de cámara usa Pablo para grabar sus entrevistas? Y eso. Me comienza a preguntar un montón de cosas. ¿Qué tipo de cámara usa Pablo para grabar sus entrevistas? A veure, solem utilitzar la càmera Canon 1300D, que és la d'ella. O en el seu defecte, si en algun cas no li queda bateria o no passa alguna cosa, gravem la meua, que és una pareguda, que és una gamma menor, que és 1200D. Y, así está Roger, ¿quién es la teua cámara? La Canon 6D. También grabaremos amb ella próximamente. ¿Qué tipo de micrófono usa usted? A veure, això és Ja ho havíem contat. la pregunta del millón. Es el móvil, este es un iPhone 6, pero abans tenía un Samsung J5 2015 y grababa amb ell. Y una esponjeta. Y finalmente, ¿tiene otros consejos para realizar nuestro canal? Diu. Consejos. Res, que no tingues vergonya, que llances al carrer com fem nosaltres. Sí. Bueno, que fa ella, que no té vergonya ninguna i assalta la gent, jau. Ja, assaltar és la clau. Eso, i Assaltar és la clau. que fa mogolló d'il·lusió que algú dels Estats Units, no?, s'interesse per nosaltres, ja no perquè siga dels Estats Units, sinó perquè una altra cultura, un altre idioma. Esperanza Luque i Maria Pilar Sanz, les conec a les dos. Esperanza és periodista i va estar amb mi a la 8 Mediterránea. Hola, Espe, què tal? Ara està en Antena 3. Sí, No. i Maria Pilar la conec, sí, perquè ha dit un micro. I Maria Pilar és molt amiga meva també. I Esperanza pregunta, ¿cómo va a surgir el proyecto? Y María Pilar, ¿cómo se os ocurrió la idea de crear este canal? El que va pasar és que jo anava per el carrer i em preguntava què pensarà este home o esta dona sobre X tema? Jo soc molt curiosa i volia preguntar-ho. I Pablo i jo se portem molt bé, tant d'amics com acadèmicament treballem molt bé perquè tenim aquesta complicitat. I jo volia fer un projecte amb Pablo i ell amb mi. Li vaig dir, Pablo, què te sembla fer això? I aleshores vam ir al carrer pensat i fet. Li vaig dir, avui anem així i anem a fer això. Era un dissabte per la vesprada i em va dir Rosella, ale, i sí, i anem a preguntar. I jo, però que no, que estic en casa de pijama, que no tinc ganes. I el Pablo, no, que no tenies ganes i que, no, Rosella, que por, què passarà, no? I jo vaig agafar esta esponjeta i ho vaig posar al meu Samsung J5 2015. I això, i va funcionar. I des d'ahí pues, vam gravar en això i en la seva motxileta, no? Sí. I ja està, i vam ir a gravar el de feixisme. Sí. I tenim una altra pregunta Quina? de la meva germana que ens està mirant per ahí, per la seva habitació. Mos pregunta que si som de València. A veure, ho ha fet per fer la gràcia, però a lo millor hi ha gent que diu de quin poble són, de quin poble eres. Nosaltres ho posem, ahí baix, en els Tu titulets. fiques la comarca, però no el poble. Jo de València, València, però tinc un poble que es diu Beniatjar, que està en la vall d'Albaida. I Pues tu? jo soc d'ací, D'ací de on? de Quart de Poblet, el millor poble del món. Alguna vegada vos heu trobat un català en algun vídeo? Si és així, què heu fet? No. A veure, no sé si s'han trobat algun català.
N'hi ha una que va dir, una que deia no sé què de Barcelona, però això no sé si era catalana. I si trobarem un català, doncs el mateix que és quan s'han trobat a la de Valladolid, no? Sí, no. No sé. Quina és la pitjor reacció d'algú a qui heu entrevistat? Com li diuen? Pregunta Aitana Altur. Ai, Aitana. Què vaig a dir? La gent se pensa que quan anem per ahí, tot el món me diu ai, Rosilla, segur que te trobes a gent que, que tal, que has d'aguantar. No és de veres, La gent quan veu una càmera li dona molt de respecte i no es mostra a lo millor com realment, a lo millor m'haguera volgut dir tu de què vas? Pregunta'm això, no sé què, però quan veu la càmera és com sí, hola, què tal? Sí, jo pense que tal. O no contesten i se'n van, que això fa molta gent. Sí. Que diu, no, jo no quiero contestar, tal, i se'n van. I si és interessant perquè hem fet la pregunta i arrel de fer-nos la pregunta no la volen contestar, també ho posem, perquè de vegades parla més qui no diu que qui diu. I també qui diu mentires, com aquella dona en el vídeo de la monarquia que dia Sí. que una cosa i després dia l'altra. Sí, molta gent quan apaguem la càmera, mireu quant de respecte té la societat a les càmeres, més ara a les xarxes socials, ens diu el que realment pensa, que no és el mateix que el que ha dit davant la càmera. Però jo us ho que explicar, sí, i és el cas. És un abús en total. Jo crec millor en la monarquia, per supuestíssim. Ens està dient unes coses, però diu que no les vol dir al canal, perquè si no la podem posar en presó, perquè diu que coneix a gent que així té les notícies que l'han posada en presó per parlar sobre la monarquia. I ens estava dient que no vol dir el que realment pensa, però fa no res ens estava dient que volia monarquia. Està gravat. No sabem. Dic, ens està dient una cosa i abans a la càmera deia una altra, i ja està. O sigui que vos fem partícips i s'entereu també d'això. Vale, més preguntes. Canals de YouTube en valencià. Uf, mare meua. A veure, comencem. Mistragles. Frank Sulimi, El de Pau Díaz en Convoy. la prestatgeria de Marta, Marta Martes TV, la de Patapum Pam Pam, Ai, la de Patapum Pam Pam. Nerea Sanfe, també. Que estan a punt. Ah, clar, el Renau, tu. Ai, s'han deixat el Renau. Sí, el Renau. I... Ai, sí, Emma que fa diàlegs. Ah, sí, Lletra Ferita. Ah, Lletra Ferit, que fa com anàlisis, no? Sí, per exemple, d'una cançó de so, va fer i tot això. Com a valenciana castellano parlant, vos dono les gràcies perquè des de que vaig eixir de l'institut no he tornat a escoltar el valencià ben parlat. Bueno, vosaltres tampoc el parlem. Tampoc, jo parlo molt apitxat. I jo molt de poble. Cayo Almeida des de Sao Paulo, Brasil. Sí! Quins grups musicals valencians que canten en valencià podeu recomanar a algú que està aprenent l'idioma? De fet, Àlex Bernal, U402, també ens pregunta grup preferit. A mi m'agrada molt Smoking Souls. A mi so, per descomptat, Senior i el cor brutal, que té una cançó que se diu Roselleta, El Diluvi, i més. Espencat, Charango... Charango, La Gossa Sola, Brimpall, ja Bueno, està, no. Auxili, com no, Auxili. Els Catarres... Això per damunt, si se posem a aprofundir, Clar. vale. Quin és el vídeo que més us ha agradat o sorprès gravar? Besaeta Bonicós, Marta Marcos. Marta Martens és una altra youtuber valencià. Quin és el vídeo que més t'ha sorprès a tu? Que més m'ha sorprès? Pues el de Països Catalans. Sí? Sí, perquè jo pensava que n'hi hauria més... Rebombores. Sí. Jo el de l'Orgull. Sí, sí. Ai, gran escena del vuelo. Jo en el de l'Orgull vaig quedar-me flipant i vaig haver de fer una tasca molt gran de... Va a ser que no, No vos agrada este tema? va a ser que no. Per què? Per què? No me gusta cómo caza la perrita. Per què? Va a ser que no, porque no me agrada cómo caza la perrita, ya está. No te puedo decir más, cariño. Ya está, ya está. Pues yo respeto a todo el mundo, pero yo no vendría. Nada más. Que se está pasando de color rosa la cosa. Ya está, nada más. No entro más en detalles porque va a ser para peor. Entonces me quedo como estoy. Nada más.
Entonces, si la gente respeta, yo respeto, pero como no respeten, ya la hemos cagado. Así de fácil, nena. Ya está, ya está. Però este col·lectiu no ha respectat alguna cosa. De esto ha habido toda la vida, ¿no? Lo hacían de otra manera, pero es que ahora es que se pasan. No te puedo decir más, cariño. Ya van por la calle soldando el aceite a cualquier lado y no, es que encima van con las alegrías que te cagas. Así de fácil, nena. Es que tenían que, no sé, no esconderse, sino demostrarlo de otra manera. Per què? Per què? Moltes gràcies. De veres. Adeu. Anem cap a un altre costat. Moltes gràcies per veure este vídeo i, per favor, subscriviu-vos al canal. Así, pues. I Tu seguiu-nos. també. I seguiu-nos, per favor, en Instagram, sobretot. Gràcies i ens veiem molt pront.